Soc l'Oleguer Brunet, de Vins Petxina. En aquest vídeo el que voldria fer és explicar-vos una mica què és Vins Petxina, què ens dediquem i com estem organitzats i el per què fem els nostres vins. Bé, bàsicament us explico que ja fa 5 anys que a Vins Petxina vam començar a elaborar vins, però la meva experiència en el món de l'alimentació i dels vins a nivell professional remunta a l'any 2004, quan vaig començar l'empresa en què inicialment em dedicava a la distribució de productes d'alimentació artesanal elaborats a Catalunya. Després també vaig començar a treballar com a agent d'exportació de vins específicament, o bé catalans o bé d'altres zones d'Espanya, i tot aquest coneixement bastant ampli de diferents cellers, de diferents realitats i també de diferents mercats em va fer entendre una mica quin era el mapa o la realitat que hi havia i interpretar-la a la meva manera en el sector del vi. Tant per la banda de productors, que moltes vegades trobava productors excel·lents, sobretot els més petits, que mimaven molt el producte, molt els orígens del producte, la matèria prima, en dues paraules, i l'elaboració, que cuidaven molts detalls, i llavors ens trobàvem també amb els més mitjans i grans, que sobretot treballaven productes molt comercials. Els petits, molt sovint, molt pendents del que era la primera matèria prima, sovint el que feien era descuidar el que realment tenien i acabaven col·locant els seus magnífics productes i la seva gran forma de treballar en corrents una mica més comercials i sense aportar tot el valor que realment tenien. A mi, a més també m'agrada molt la història i bé, en tot aquest temps he pogut entendre una mica que el món del vi realment té una història en el nostre país molt influent, és molt influent la història del nostre país dels últims 300 anys ben bé, i realment era un sector primordial, econòmic, i per tant amb moltes vessants socials. Tot això avui en dia es perd en molts matisos en el món comercial. Llavors el que jo vaig voler fer va ser crear diferents projectes per poder explicar una mica més de matisos del món de la viticultura a Catalunya, per ajudar a completar una mica el que és el puzzle dels vins catalans. Per això jo, tot i que tinc l'oficina a Manresa, treballo en diferents cellers i els demano que facin un vi per poder explicar unes realitats que després es transformin en vi, no? Veure una mica quina seria la meva proposta a nivell de vi. Els cellers amb els quals treballo estan situats a la Nou de Gaià. Això és a darrere de les costes d'Altafulla i Torredembarra, a 5 quilòmetres del mar Mediterrani, una zona amb molta influència del Mediterrani a nivell climàtic i a més unes vinyes ecològiques i vinya bastant vella. Llavors també elaborem vins a Sarral, a la Conca de Barberà, en un celler singular, diferent de tot el que l'envolta, una zona molt tradicional i un celler amb una història diferent de tots els que l'envolta, però comuna en moltes altres zones de Catalunya i que fa que el seu caràcter sigui molt diferent. I finalment elaborem també a la Terra Alta, a Gandesa, a la cooperativa de Gandesa, uns vins joves per explicar que si bé
allà tenim matèria per fer uns vins de llarga criança. També hi ha una tradició i uns coneixements, un bagatge que permeten fer vins joves superinteressants. Bé, els vins Petxina els podríem classificar, jo els classifico en 5 famílies, val? Us explico primerament, per exemple, aquests d'aquí són els Blau Cel i Blau Marí, són uns vins que volen explicar el que és un vi de la costa mediterrània, amb un clima mediterrani pur, un clima mediterrani on no hi gela i tampoc hi fan calorades extremes a l'estiu, diferent de moltes de les altres zones de Catalunya on elaborem vins, són uns vins ecològics. Bé, també elaborem uns vins ecològics, però també sense cap mena d'additiu, en diem naturals, sense sulfits, però tampoc sense cap mena d'additiu per filtrar. Elaborem un blanc, elaborem un negre, elaborem un espumós molt interessants, i aquí el que busquem ja no és només fer un vi sense sulfits, sinó fer un vi sense sulfits amb una molt bona matèria prima i que tingui una capacitat d'envelliment, que millori amb l'envelliment, una mica per demostrar que els vins sense sulfits ben fets també poden guanyar amb la guarda. Elaborem també un altre projecte, que és el projecte del Garrí. El Garrí va néixer com a un vi novell, volíem explicar què era un vi novell i per això, que és un vi diferent del que és un vi jove, i per això també vam crear el seu germà gran, el vi jove Garrí. En aquest cas, aquest és un vi de temporada i aquest és un vi que podem trobar durant tot l'any. Aquest és molt fresc, molt viu, i aquest d'aquí també és molt fresc, però més estructurat. També elaborem un vi d'una varietat singular, la Viognier, el Vinya als Pals. Un vi amb una varietat amb la qual a Catalunya podríem comptar amb els dits d'una mà els cellers que fan vins 100% amb varietat Viognier. Per tant, nosaltres el que fem és presentar-lo jove, fresc, sense treballs amb lies, amb botes, sense complicacions, una mica per dir, ei, us presentem el que és un Viognier. I alhora expliquem per què hi ha cellers que elaboren vins amb aquestes varietats que no són tradicionals, però bé, que l'agricultura a Catalunya és molt dinàmica i s'adapta a les realitats. Finalment també treballem uns vins joves de la Terra Alta, uns vins joves elaborats amb unes varietats i un raïm tan sa i tan potent que és capaç de fer uns grans vins de guarda, però que la història i les dificultats de la zona han fet que haguessin de fer, per guanyar-se la vida en aquesta zona durant molts anys, vins joves. Llavors el que tenen ells, tot i tenir una matèria prima per fer un vi de llarga criança molt potents, han desenvolupat l'experiència per fer uns vins joves que poden arribar a ser també molt rodons, molt fàcils, molt agradables, i per això nosaltres en diem entremaliats, perquè tenen ganes de més. Bé, aquests serien els nostres projectes, i en els pròxims vídeos us anirem explicant una mica cada un dels vins i cada un dels projectes, en què consisteix i com són. Us animem a que els pugueu mirar i conèixer una miqueta més, que també ens feu preguntes, probablement ho penjarem inclús en alguna xarxa social, ja us anirem informant, i bé, esperem que us agradi, que ho trobeu interessant i que puguem aprofitar aquest temps que tenim ara aquests dies. Apa, fins aviat!